Va arribar en aquest Ajuntament, provinent de la Junta Electoral Central, la credencial de regidora. Don Antoni Martín Valverde, president de la Junta Electoral Central, expedeix la credencial per Doña Maria Assumpció Baguiu Tenes, per estar incloïda a la llista de candidats presentada per Iniciativa per Catalunya Verds a les eleccions locals del 27 de maig de 2007, en substitució per l'anúncia del senyor Oriol Ferran i Riera, als efectes de la seva presentació a l'Ajuntament d'Arenys de Mar. Per tant, em va arribar aquesta credencial. I ara demanaria a la secretària accidental d'aquest ple que ens fes les seves recomanacions pertinents. Sí, informar que la senyora Assumpció Baguiu Tenes ha formulat la declaració sobre les causes de possible incompatibilitat, sobre els seus béns i sobre qualsevol activitat que pugui proporcionar-li ingressos econòmics. No hi ha cap problema amb la seva presa de possessió. Per tant, no hi hauria cap impediment per la seva presa de possessió. Demanaria a la senyora Maria Assumpció Baguiu Tenes que s'incorporés aquí per fer el jurament o la promesa per la seva incorporació. Maria Assumpció Baguiu Tenes, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, prometo per imperatiu legal. Moltes gràcies. Doncs, després de fer la promesa, pot prendre possessió del seu escó.